senzillament faré una valoració o una introducció de les al·legacions que han presentat en el projecte de traçat entre l'O i Mo. Bueno, nosaltres, tot i que han presentat al·legacions, qual cosa vol dir que no podem compartir cap projecte en el 100%. Sí que és cert que hi ha una sèrie d'aspectes que valorem de forma positiva i que penso que també ens han de saber dir. Per exemple, que el Partit Popular hagi renunciat en el desdoblament i que hagi cregut en aquest model de carretera de 2 carrils. Per nosaltres aquest fet és importantíssim. D'altra banda, també valorem el fet que es limiti el que és la velocitat i que hi hagi ampliació de vorals per incorporació de carrils lents, que eren una de les coses que nosaltres també valoràvem. De totes maneres, és cert, com deia, que hi ha aspectes com aquests que nosaltres valorem positivament, però hi ha 2 aspectes que em semblen que sí que nosaltres hem de poder donar una alternativa. El primer és el fet que és un projecte sobredimensionat. Això us ho explicarà en Joan Lluís. I la segona cosa que pensam que s'hauria pogut fer d'una altra manera és el tema de l'informació d'aquest projecte. No hi ha hagut participació, no hi ha hagut debat i de fet l'hem conegut una vegada s'ha aprovat. I nosaltres consideram que això no és la manera correcta d'actuar, sobretot amb un projecte molt important i que afecta 2 municipis que el són. Hem afecta tota Menorca, però més concretament Cló i Mo. I ara ja dono la paraula a Joan Lluís, us explicarà les al·legacions. Des de Creixement Més per Menorca hem cregut oportú no només fer públic el nostre parer, sinó presentar formalment al·legacions en el Consell Insular, en aquest període que hi ha ara, perquè creiem que aquest primer tram de millora de la carretera general ja no s'està enfocant bé. Molt bé deia na Maite aquesta sobredimensió de la carretera, aquesta falta de mesura, que ni tan sols en els temps on anàvem bullants econòmicament es plantejava sobredimensionar d'aquesta manera les infraestructures. Algun exemple sí que van tenir, però damunt la carretera han de tenir molta cura perquè estiguin tocant a moltes propietats. Nosaltres, les al·legacions són 10. Tal vegada, com a explicació, podria començar per les 2 darreres. Aquest projecte es basa en unes previsions d'intensitat de tràfic i amb unes dades d'accidents, que en els primers capítols del projecte són les que justifiquen un poc aquesta manera d'actuar damunt la carretera. Ens ratllen d'unes previsions de creixement de tràfic que nosaltres no ens creiem, perquè estan sempre en un horitzó de 2018, avui per avui molt incert, no sabem quin serà el creixement de l'any que ve, quan i més de 2018, i evidentment mai pensen en un decreixement del tràfic, que no vol dir un decreixement dels passatgers. En la política que els 4 anys anteriors en el Consell Insular se va iniciar de transport públic, pujàvem en passatgers sense augmentar el tràfic. Això no s'ha contemplat en cap moment, només ens diuen que el 2018 hi haurà més cotxes i per tant això ja és una premissa de sortida. Per tant, l'al·legació nombre 10 demana que aquesta justificació d'intensitat de tràfic sigui revisada i sigui més explicada. I la nombre 9, que són com a 2 premisses, ens ratlla que si realment el que volen és evitar accidents, el que hauríem d'haver fet és una anàlisi d'accidents. Potser l'han fet, però no l'han plasmat damunt el projecte. El projecte ens diu que el tram de carretera que té un 30% d'accidents, evidentment perquè és un 30% de carretera, i ens diu que té més d'un 70% dels accidents mortals, però no ens ratlla de quines són les causes d'aquests accidents mortals. Per tant, no sabem si aquests accidents són realment per girs a l'esquerra, són per incorporacions o són per altres causes que no tenen res a veure amb el model de via. I ens agradaria que això estigués justificat i que realment fos la base
per després fer les premisses que fan. I ara ja torno a l'al·legació nombre 1. Fet aquestes dues, que més que al·legacions són reflexions de demanda de justificació. La primera al·legació ratlla de que hi havia un consens, jo crec que hi ha encara un consens, i així ho vam veure quan redactàvem el pla director de carreteres, que per cert, l'equip de govern actual el té congelat dins un armari o dins una nevera i no sabem on és el pla director. Aquest pla director que es va aprovar inicialment el 2010 i que no l'estan tirant endavant, ni el deroga ni res, ja mos deia, en la seva base de discussió, que s'havia discutit amb moltes entitats i hi havia hagut participació ciutadana, de que la gent valorava diversos aspectes de la carretera. Un era, evidentment, la seguretat, un altre era la operativitat o capacitat de la via, un tercer aspecte era el respecte pel medi ambient, o aquesta mesura que demanam, i el quart aspecte era l'equilibri entre despesa amb infraestructures i benefici que aquestes donen a la societat menorquina. Nosaltres, observant aquest projecte, m'ho sembla que només han tingut en compte un d'aquests quatre aspectes, o un i mig, si tant voleu. Però crec que només han pesat la seguretat. En la idea o en la dèria d'anar cap a la seguretat, que tots hi volem anar, han oblidat els altres aspectes. Nosaltres creiem que la societat menorquina és prou madura per entendre que no podem agafar un aspecte com a únic i desestimar els altres. Per tant, estem d'acord en millorar la seguretat de les carreteres, només faltaria. I possiblement és el primer aspecte de tenir en compte, però això no pot supeditar totalment l'operativitat o el respecte pel medi ambient o gastar desmesuradament amb una infraestructura que no dona el resultat que voldríem. Per tant, nosaltres en aquesta primera al·legació el que demanem és que s'inverteixi un poc sorda i es posin les altres premisses també damunt la taula i, per tant, modulin un poc aquesta proposta. La segona al·legació, ja concreta, ho diu el projecte, així quan l'han llegit, ho diu el projecte que s'ha basat en la prohibició de girs a l'esquerra, que creuen que són els que provoquen més inseguretat. I això ho han duit a l'extrem que han prohibit qualsevol gir a l'esquerra de tot extremat. Clar, nosaltres demanem que això per nosaltres és una exageració. Si tots heu estat per Barcelona, per València, per Navarra, veus carreteres que en diuen de tipus carretera nacional, en dos carrils i amb un munt d'incorporacions laterals, i cap d'aquestes tenen rotondes a cada quilòmetre i mig. Què vol dir això? Que seria més segur, potser en rotondes cada quilòmetre i mig, tal vegada només des del punt de vista de la seguretat sí, però no des del punt de vista de la despesa o des del punt de vista de la possibilitat de l'operativitat. Per tant, nosaltres demanem que aquesta premissa es flexibilitzi, que no sigui tan estricta i, per tant, puguem evitar amb això, puguem disminuir així l'impacte del nombre de rotondes o del tipus d'enllaços a posar damunt la carretera. La tercera al·legació és un enllaç, qui se'n pot ratllar a l'AIA, qui està aquí a Mo, qui és un enllaç que no du enlloc. Per tant, no és un enllaç. Segurament es va explicar com un simple punt per donar la volta i tornar. Molt bé. Però també el projecte diu que han aprofitat de posar aquestes rotondes a punts d'enllaç i fer la doble funció. Punt d'enllaç entre camins, més poder fer girs i canvi de direcció. En aquest punt, de Miniella, no hi ha cap camí. És més, estan fora dels camins. Estan enmig del camp. Una rotonda doble, a doble nivell, enmig del camp. Simplement per fer un canvi de sentit. Creiem que això és la sobredimensió, quan no podem veure altres intencions que no estan escrites en el projecte. Evidentment, en el projecte no diu res més, nosaltres, que sabem llegir entre línies, podem llegir altres coses. La tercera se centra en la rotonda situada, la quarta, perdó, a la rotonda situada entre Sant Vicenç del Caidús i el Rafal Rubí. Nosaltres entenem que en aquest punt, que sí que hi ha un camí que creua, no és necessari una rotonda a dos nivells, per tant es podria davallar molt l'impacte i cercar un enllaç molt menys impactant d'un altre tipus. No són nosaltres qui hem de donar la solució tècnica, però hi ha diferents tipus d'enllaç. Hi ha enllaços en rotonda a nivell, hi ha enllaços en carril central, en rotonda lateral. Una proposta que sigui molt menys impactant perquè simplement estem ratllant un enllaç a un camí rural. La cinquena al·legació és l'enllaç d'entrada a l'Argentina.
Entenem de la necessitat de comunicar un nucli ja avui en dia urbà, tot i que no hi va néixer, però també una rotonda a 2 nivells la veiem desmesurada per el nombre d'habitants que hi ha. Podríem proposar, de fet oposant, una rotonda convencional a un sol nivell, que reduiria la velocitat en aquell punt i deixaria també ben comunicat a l'Argentina. Fins i tot podríem proposar, i no ho hem posat aquí, deixar l'enllaç que hi ha ara amb un carril central. Voldrien saber quants d'accidents hi ha hagut en aquest carril central d'entrada a l'Argentina. Perquè si en els darrers 10 anys no n'hi ha hagut ni un, ja no ho sé, ho deman, si no n'hi ha hagut ni un, per què han de canviar l'enllaç? No ens serveix el que hi ha ara. El punt número 6 és l'enllaç que dona serveis a les Pedreres de Loreto. Aquest no és una rotonda a 2 nivells, però sí que és una doble rotonda amb un túnel per davant. Entenem que també es pot minimitzar l'impacte, tot i que és un enllaç que creiem necessari, perquè evidentment hi ha les pedreres, hi ha diferents empreses de material pesant que ho necessiten, però fins i tot es poden cercar altres solucions, perquè no és l'única sortida que tenen aquestes empreses, també tenen el camí d'Enquell, tenen altres possibilitats. Es podria mirar més enllà de la carretera per mirar de minimitzar l'impacte damunt la carretera. L'al·legació número 7, ratlla de l'entrada a l'O, la rotonda d'entrada a l'O. Evidentment que nosaltres creiem que s'ha de millorar aquest punt, des de fa molta estona es ratlla d'una possible rotonda d'entrada, però perquè una rotonda a 2 nivells i no una rotonda a nivell de carretera. Hi ha hagut un diàleg en l'Ajuntament de l'O, en la societat de l'O, i aquí som us dur en el punt 8è, l'al·legació 8a. Nosaltres demanem que aquestes millores de la carretera estiguin avalades per un debat ciutadà. Nosaltres creiem que no hi ha estat. No hi ha estat ni a nivell ciutadà, ni a nivell d'entitats, encara molt menys a nivell d'ajuntaments. Desconeixem si a nivell intern d'ajuntaments, que són del mateix color polític, hi ha hagut converses, però a nivell de plenaris d'Ajuntament no s'han pogut discutir. Per tant, aquesta al·legació va en pro del diàleg, i l'al·legació anterior, que ratllaven de l'entrada a l'O, va en la reflexió de els alaurencs volen una rotonda que els qui van pel carril central ni tan sols es plantegin si han d'entrar a l'O o no, o volen una rotonda que la gent aturi la velocitat i pensi si entra o no entra. Aquest és un debat que es va fer a Ferreries, que va ser llarg, i que es va poder dialogar entre propostes tècniques, Consell i Ajuntament. En aquest cas nosaltres no l'hem vist, nosaltres respectaríem el que la gent de l'O digués, però creiem que no s'ha donat aquest debat. I ja, aquestes propostes, com a resum, jo ho he resumit en nombres, jo són de nombres i ho faig tot en nombres. Evidentment es va ratllar de 7 rotondes, no són 7 rotondes, perquè evidentment una ja hi és, que és la de l'aeroport, la de la quarta fase ja és un punt d'enllaç, no és una rotonda, però és un punt d'enllaç, però donen per bo el nombre de 7 rotondes. Nosaltres de les 7 rotondes n'hi ha una que demanem que s'elimini. Ja ho hem dit, la que queda enmig del camp i no comunica ni amb un camí ni amb res. D'aquestes 6 que hi queden, 2 els podrien donar per bones, la millora de l'aeroport i la de quarta fase. Però n'hi ha 4 que demanem o que es davalli l'impacte, o que s'eliminin el doble nivell de les rotondes, o que s'empri un altre tipus d'enllaç molt menys impactant. Això seria el resum. Entenem que aquí podríem entrar en reflexions de per què la rotonda de quarta fase no es va fer en la quarta fase i es va pagar des del polígon industrial i ara l'han de pagar des de lo públic, si és que en aquell moment van trobar que no era prou necessari, que hi havia altres enllaços en el polígon i per tant no feia falta i ara sí que el volen fer pagant entre tots, però creiem que ja no tenen escalat del que la reflexió ens donava. Per tant, tornant al principi, demanant mesura en aquest projecte i demanant davallar l'impacte i que la despesa que es faci realment tingui un reconeixement social del que això vol dir. Només al principi ha ratllat que hi havia coses d'aquest projecte que nosaltres celebràvem perquè venien un poc a el que el PSM havia dit durant els darrers 10 anys. Això que el model de carretera havia de ser de 2 carrils, que la velocitat havia d'estar limitada i no havien d'anar més enllà, que es havien d'ampliar els vorals, que es havien d'introduir rotondes a nivell i tercers carrils lents i d'incorporació. Tot això nosaltres celebrem perquè tot i que van criticar tant el pla director de carreteres, al final estan fent el que el pla director de carreteres deia en aquest aspecte. Però bueno, qualcú us podria dir que som ingenus i que si han fet un 1+1
No han fet el desdoblament simplement perquè els costaria el doble, i en vez de 10 milions costaria 20 i no els atenen. Per tant, nosaltres no volem ser ingenus, també contemplem aquesta possibilitat, però mentre no la facin, benvingut sigui. Donaria la veu un moment a la regidora de l'O. Jo, com a regidora d'Espècie Verds de l'Ajuntament de l'O, vull manifestar que repetides vegades hem dit a l'Ajuntament i hem demanat que volíem que ens comunicàs més aquests projectes, que ens comunicassin més aquests projectes i que ens tinguessin més en compte. La veritat és que moltes vegades ens en enteram per la premsa o per altra gent i creiem que nosaltres som part de l'Ajuntament, estem a l'oposició, però formem part de l'Ajuntament i com a regidors que som i ens devem a un electorat que ens va votar, per tant volem donar resposta a aquest electorat i volem estar informats, volem saber què és que passa a l'Ajuntament. En plenaris, en juntes de portaveus ho han dit a l'alcaldessa, en el regidor pertinent, ens diuen que sí, però després a l'hora de la veritat no és així. Després ens ho diuen, però quan ja està fet, quan ja està aprovat i després ja no ens val de res. I és això una mica reiterar aquesta denúncia que demanam a l'Ajuntament de l'O que ens tingui en compte perquè som part de l'equip de l'oposició, però de l'Ajuntament de l'O. També donant la veu la nostra representant del PSM de l'O. Jo, els meus companys, jo crec que han complementat bastant tot el que venim a presentar avui. Simplement afegir, i jo crec que això ha d'anar a partir d'ara a totes les infraestructures que es projectin aquí a Menorca, és que ja no val fer una infraestructura per fer res. Si fem una infraestructura avui en dia, així com està la cosa, l'hem de justificar i els ciutadans hi han de poder participar. I evidentment me refereix a la rotonda de doble nivell que està feta a Pinigallent. Estem cansats de tenir infraestructures, som especialistes aquí a Balears de tenir, tots ho sabem, han sortit, hi ha moltes que ni es poden emprar o no es poden emprar per el que s'havien fet i per tant ara ja no, estem cansats i a més els ciutadans ja no ho podem acceptar, ja no són ni justificables. Llavors simplement reiterar que aquesta rotonda que ha sortit del no-res, que no justifica cap entrada ni sortida dificultosa que pugui dur una problemàtica dins la carretera, no mos ho creiem, vull dir que no hi té cabuda dins d'aquest projecte. I ja està bé de justificar infraestructures per si qualque dia o per si fa falta. No, ara més que mai hem de posar seny. Si mirem la situació com està, hi ha moltíssimes prioritats en els pobles, a nivell social, a nivell educatiu, i llavors creiem que invertir en una infraestructura, en aquest cas en una rotonda de doble nivell, en un espai que no va enlloc, creiem que és un insult en aquests moments. I, bueno, Maite? No sé què podrà dir. Jo crec que l'exemple més clar d'una infraestructura sobredimensionada amb uns estudis que també ens auguraven uns creixements extraordinaris. L'aeroport. PSM va fer justament una campanya que deia un aeroport. Aeroport en mesura.